gairebé 2 de cada 3 terrassencs ja han completat la pauta de vacunació contra la Covid. Concretament, són al voltant de 140.000 els habitants del municipi que ja han rebut les dues dosis, és a dir, un 63,5% de la població. Per la seva part, unes 20.000 persones més s'han injectat la primera punxada i estan a l'espera de rebre la segona, fet que elevaria el percentatge de vacunats per damunt del 72%. En aquest sentit, se segueix demostrant que la vacuna és la millor arma contra la pandèmia. I és que el ritme de mortalitat ha caigut notablement des de la implantació de l'antídot, amb una 12ena de defuncions en els últims 2 mesos. D'altra banda, la pressió hospitalària segueix baixant després del pic de la 5ena onada i actualment, entre Mútua i l'Hospital del Consorci, atenen 57 malalts de Covid. Són 23 menys que a principis d'aquesta setmana, un descens que també s'ha notat a les unitats de cures intensives, passant de 13 a 10 malalts greus. També retrocedeix el risc de rebrot, de 296 a 231, durant una setmana en què s'han detectat 200 nous casos positius a la ciutat. En total, fins ara, a Terrassa s'hi han produït 26.206 contagis des de principi de la pandèmia. D'aquests, 554 han acabat perdent la vida. Gina Salvans? La Gina Salvans, mestra de professió, es va posar la primera dosi de la vacuna d'AstraZeneca quan Salut va fer la crida al col·lectiu de treballadors essencials, just abans de quedar-se embarassada. Per decidir si es posava la segona dosi i de quin fàrmac, va buscar assessorament professional. Després d'informar-me molt i de demanar assessorament a professionals, em van dir que esperés la setmana, estar de 20 setmanes per posar-me la segona dosi de Pfizer. I la veritat és que estic molt contenta i molt tranquil·la d'haver-me vacunat, perquè si no hagués estat vacunada hagués patit molt més per tot el que suposa, no? Estar embarassada i ser de risc. Les llevadores del Centre d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva La Riera, de Badalona, s'encarreguen de fer seguiment de les gestants i resoldre dubtes també sobre vacunació. Asseguren que l'evidència científica les ha portat a recomanar la immunització de les dones en qualsevol període de l'embaràs davant dels riscos que suposa contraure el coronavirus. Malgrat les campanyes de conscienciació, encara hi ha gestants que decideixen esperar a vacunar-se fins després del part. Moltes et diuen, si només em puc prendre paracetamol i haig de consultar qualsevol medicament, per què ara m'haig de vacunar? Doncs perquè ara tenim evidència de que és útil vacunar-se i de que no hi ha complicacions. D'altra manera, sí que si tens un Covid positiu, doncs pots tenir més complicacions. Sí que és veritat que hi ha embarassades que passen un Covid lleu, però les que es compliquen i acaben a la UCI, realment amb elles se'ls complica la vida. El casier de Badalona opinen que les reticències que avui amb la vacuna del coronavirus també hi van ser quan es va començar a recomanar la de la tosferina, ara ja àmpliament acceptada. Recorden que, tot i vacunar-se, les gestants, com la resta, han d'extremar les precaucions. Les dones que vulguin vacunar-se poden anar a qualsevol punt de vacunació amb el carnet d'embarassada sense necessitat de demanar cita prèvia. El municipal de Can Anglada ja està pràcticament a punt per jugar a futbol. La nova gespa artificial està instal·lada i tant Sant Cristòfol com Terrassa, que compartiran aquest espai aquesta temporada per les obres de l'Estadi Olímpic, podran començar a entrenar a finals de la setmana vinent. De fet, hi ha fixat un partit amistós pel diumenge 29 d'agost. Aquest divendres, una delegació de l'Ajuntament ha visitat les obres d'aquesta instal·lació amb un pressupost de 250.000 euros i que inclou també actuacions de millora als vestidors, a la graderia, a les torres d'il·luminació i a les banquetes. A més, s'aprofitarà una part de l'antiga gespa per construir 2 nous camps de futbol 5 als terrenys on s'havia de fer el pavelló del districte 2. Era una necessitat, como existe en todos los campos, como bien has dicho, de Terrassa, ¿no? Pero este precisamente, y San Lorenzo y Campo el Java son los que primero se hicieron, son 15 años que ha aguantado el césped antiguo y ahora ya se necesitaba, ¿no? Y se necesitaba por lo que ha dicho, más que nada porque el Terrassa tiene que venir a jugar, porque el San Cristóbal también juega en tercera de la Real Federación Española de Fútbol y al final pues se necesita.
i hem tingut sort i molta predisposició per a gent que tenia que executar l'obra, doncs que va entendre la necessitat, sobretot el fet de que el Terrassa doncs, tenia necessitat i nosaltres també, el fet de nosaltres, el tema de gespa, però el Terrassa era que necessitava un camp en condicions i que tingués tal, doncs era tot lligar-ho. Els treballs finalitzats del Municipal de Can Anglada implicaran que ni Terrassa ni Sant Cristòbal acabin trepitjant el nou camp de futbol i de rugbi de les Fonts, a punt per estrenar-se. La gespa artificial ja està col·locada, assentada amb el material granulat i senyalitzada. A més, ja s'han instal·lat les porteries, els pals de rugbi, les banquetes, les tanques perimetrals i el sistema de rec. Falten per posar uns mòduls prefabricats provisionals per a vestidors i oficines fins que no es faci més endavant la construcció per a aquests serveis. S'espera, doncs, que en els propers dies tant el Club de Rugbi Carboners com la Unió Deportiva Les Fonts puguin iniciar els entrenaments en la seva nova i tan desitjada casa. Creuament d'acusacions entre Sant Pere Nord i Femení Manu Lanzarote per l'ús del camp municipal. Totes dues entitats van signar un contracte per la cessió d'ús del terreny de joc al Club de Futbol Femení per les temporades 2020-2021 i 2021-2022. El Sant Pere Nord, però, ha comunicat que el rescindeix pels reiterats impagaments i incompliments dels acords pactats. Ell no ha fet front als pagaments dels dos contractes que té amb el club. Té un contracte de cessió d'ús d'instal·lacions i un contracte de cessió de local, en el qual ha reiterat l'impagament, ha anat pagant tard i deu ara mateix quantitat tant d'un contracte com l'altre i l'únic que se li ha dit és que la intenció del club és rescindir-lo. A més de l'incompliment del pagament, ell durant tot l'any no ha obert el local social quan l'havia d'obrir, no ha fet, diguem, no ha seguit el contracte com l'havia de seguir amb les peticions que nosaltres havíem fet. Durant tot l'any hi ha hagut incompliments varis que podem acreditar. Manu Lanzarote, però, es defensa. El seu president ha assenyalat que està al corrent de pagament i no entén els motius que han motivat a la Junta Directiva de Sant Pere Nord a prendre aquesta decisió. Por contrato, tenemos 2 años de contrato, vamos a cumplir. Hemos estado al día de todo, de los pagos, como se ha demostrado. Y bueno, pues que una persona, una junta directiva quiera cambiarlo, quiera rescindir un contrato, entiendo que puedan querer rescindir, están en su derecho, pero al final para rescindir tiene que haber unas consecuencias. Se ha cumplido todos los pagos, se ha pagado más de lo que se ha utilizado esta temporada la instalación, porque por temas de restricciones por COVID el Ayuntamiento ha cerrado la instalación, se ha pagado sin utilizar. El Manu Lanzarote fa 8 anys que es va instal·lar a Terrassa. No té seu fixa i fins ara ha passat per diferents instal·lacions, com les de Pueblo Nuevo, San Lorenzo i Sant Cristóbal. Tot i la polèmica que s'ha originat, el seu objectiu no és sortir de la ciutat i el 2 de setembre els seus equips es presentaran a entrenar. Nosotros el día 2 empezaremos porque lo tenemos firmado por contrato. Entonces nosotros nos presentaremos, entrenaremos, tenemos todas nuestras cosas en la instalación y entrenaremos. Es que, y si no podremos, pues si tiene que venir la policía, pues será el primer momento desagradable que va a tocar vivir a nuestra entidad. No hi ha obstacle sempre i quan parli amb el club. Portem des del dia 28 de juny que se li va dir que hi havia reunió al club perquè havíem de parlar les coses, que no va voler parlar amb nosaltres fins que no vam anar a parlar amb la regidoria i es va convocar una reunió amb la regidoria, i ja després no ha volgut tornar a parlar amb nosaltres. De fet, va estar aquí dimarts i no ens va dir res. Jo crec que si hi ha bona voluntat, ha d'haver bona voluntat per parlar dels dos. De moment, però, el primer equip que milita preferent a iniciar la pretemporada al camp del Pomar de Badalona. Tot i que l'Ajuntament ha mediat entre les dues parts, no s'ha arribat a cap acord d'un afer que va camí d'enquistar-se i possiblement de resoldre's per via judicial. El Cinema Catalunya ofereix durant els pròxims dies propostes per a tots els gustos, amb 4 pel·lícules dirigides a diferents tipus d'espectadors. L'estrena de la setmana es diu Annette, un espectacular musical que va guanyar ni més ni menys que la Palma d'Or per a la millor direcció al passat Festival de Cannes. D'aquesta manera, el realitzador francès Léo Scarache ens presenta una muntanya russa d'emocions, amb una història fascinant, protagonitzada per Adam Driver i Marion Cotillard. Així és! D'altra banda, el públic familiar també podrà gaudir del 7è art amb una proposta per als més petits.
Es tracta de la segona part de les aventures del Drac Zoc, en aquesta ocasió acompanyat dels Doctors Voladors. La doble sessió de cinema infantil en català serà aquest divendres i dissabte a les 5 de la tarda, amb un preu únic especial de 4 euros per a petits i grans. Amb una durada aproximada de 55 minuts, la pel·lícula és especialment recomanada per a la infància, amb l'afegit de 4 curtmetratges europeus que tracten sobre l'efecte i la cura. Les princeses no poden ser doctores. Agafeu-la! El cinema del centre de la ciutat manté en cartellera dues propostes que estan agradant, i molt, al públic terrassenc. Jinetes de la Justícia és un més que interessant thriller d'acció i humor negre, protagonitzat per Mads Mikkelsen, a qui ja vam poder veure fa pocs mesos en l'exitosa Otra Ronda. En aquest cas, el prestigiós actor danès encapçala el repartiment d'una cinta que ja s'ha fet amb tots els elogis de la crítica. ¿Por qué no resolvemos este asunto como un equipo y nos vamos a casa a comer pastel? Exacto. L'altre film, que es projectarà una setmana més a l'emblemàtica sala del carrer Sant Pere, es titula Una villa en la Toscana. El seu protagonista és Liam Neeson, a qui molts recordaran pel seu paper a La llista de Schindler. En aquest cas, però, l'actor britànic comparteix repartiment amb el seu fill, tant en la ficció com en la vida real, Michael Richardson. La cinta narra la història d'un artista bohemi que viatja de Londres a la Toscana per vendre una casa heretada. Allà coincidirà uns dies amb el seu fill i tots dos es veuran obligats a llimar les diferències de la seva relació. Tot plegat, una completa oferta cultural perquè tothom pugui endinsar-se a la sala fosca i, de pas, refugiar-se de les altes temperatures de l'estiu, gaudint de la màgia de la gran pantalla. L'església de Sant Pere ha estat l'escenari escollit aquest dijous al vespre per una nova sessió de la 14a edició dels Sons del Temps, amb un concert a càrrec de BN, amb Sonia Gancedo, alto, Víctor Sordo, tenor, acompanyats per Manuel Minguillón, a l'arxillaüt i la viola de mà. BN és un projecte multidisciplinar liderat pels músics professionals Sonia Gancedo i Víctor Sordo, tots dos amb una llarga i reconeguda trajectòria, especialment en el món de la música antiga. La iniciativa va arrencar el 2019 amb la intenció de crear un estudi de gravació amb segell discogràfic propi, a més d'un grup musical per interpretar el repertori anterior al segle XIX. BN ha interpretat a la Seu d'Ègara el programa Lacrimae, amb el que volen mostrar les diferents mirades amb què perceben la temàtica basada en els sospirs i els laments, països i sentiments, tot revisitant concepcions tan diferents com la italiana, espanyola, alemanya i l'anglesa. Aquest divendres estava previst un concert de la cantant i arpista Ariana Savall, que s'ha hagut d'anul·lar, així que la pròxima cita de Sons del Temps serà dijous que ve, dia 26, amb el concert del duet format per Úrsula Bardosca i Francisco Soriano al pati de la Casa Alegre de Sagrera. La soprano terrassenca Anna Ferrés i l'arpista Esther Pinyol seran les encarregades de cloure el cicle el proper 4 de setembre amb Cançó de la nostra memòria, un concert commemoratiu dels fets històrics a Terrassa el 4 de setembre de 1713 al convent de Sant Francesc.